a la sorra humida d'una platja blava. Perdoneu, Dàlia. Vaig a dormir convençut que demà serà un demà. Traçat blanc i negre. Tot allò que viu a tu, un altre no pot entendre. I que llegim t'estimes. Un estelque família. Anònim. Valencians i valencianes, feu-vos llenya que ve fred. Com estimar la idea al pensament, que van junts o volen en l'intent. Lo món, que és un hechís, i lo que és un hechís és un portell. Ben valents, lletra per lletra, des del nostre raconet. Ja arriba, la primavera ha començat. Xocolata, les cadires i les taules. Lo primer,